El programa Radars és un programa, sabeu, pioner des de l'Ajuntament de Gandia per a atendre i intentar resoldre un problema, tindre cura de la soledat no desitjada, d'aquelles persones majors que cada vegada viuen més anys, que afortunadament cada vegada volen viure millor però que volen estar millor ateses, i això és la nostra convicció i la nostra responsabilitat. Va ser un pla que, com a pla pioner, també va tindre una primera fase molt important de diagnosi. Se va a tractar de tindre un detall exhaustiu de primer quantes persones majors viuen soles en cadascun dels districtes de la ciutat. La fase de diagnosi la complementarem amb una altra d'atenció personalitzada, on hi haurà també una xarxa de voluntariat. Volem que no sols hi hagi un treball complet de l'administració, d'una atenció integral, de cura, de donar-los els recursos d'assistència sociosanitària o fins i tot de medicaments que puguen necessitar, sinó que hi hagi una xarxa de voluntariat que s'encarregui de la cura i de l'atenció personalitzada. Som una ciutat capdavantera, som una ciutat exemplar i crec que ho tornarem a demostrar una vegada posem en marxa este pla que necessitarà de que els ciutadans i ciutadanes ens acompanyen en el seu desplegament, i això és el que avui comença en esta fase de presentació.